Hola, un dia més a tots. Anem a ballar un poquet i avui vos volia fer el bot en volta. El bot ja el sabeu, per tant ara li afegirem la volta i si vos pareix després posarem un pot de música i lligarem 3 punts de jotes. Primer, el segon i el bot. Vos pareix? Anem a començar. Repassarem el bot, com sabeu. Començar amb el peu dret i el braç l'acompanyen. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Li afegim la volta. 1, els braços l'acompanyen, tots els temps els peus. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Quan feis la volta, els braços darrere també canvien, per preparar-se per l'altre bot. Estem. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. El peu, quan aneu darrere, com més enrere el poseu, veus? Enrere, vull dir, ja a punt de la volta, més fàcil serà voltar damunt vosaltres en l'altre peu. I ja tindreu col·locat per poder fer l'altre bot. 1, 2, 3, 1. Sempre és 1, 2, 3. Picam els dos peus. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Espero que se vegi bé. Vinga, anem a fer un poc botant i els braços ja us he dit. Acompanyen els peus, per tant heu de canviar quan sigueu darrere. Va, anem a començar. Bot, 1, volta. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Si ara vos pareix, el faré, que vos donaré l'esquena i a veure més si vos és més fàcil seguir els meus peus, val? 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Vos heu d'ajudar els braços, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. I de vinga, ara anem a provar un poc amb música i ballarem un trosset d'una jota. Fem els punyits passant. Fem un segon. 1, 2, 3, volta. 1, 2, 3, volta. 1, 2, 3. Tornem, lligam un primer, un pullís, i ara el farem caminant i voltant. Va, anem a fer un punt, bot, bot, volta, volta. I ara seguiu vosaltres. Fins aquí arriba la classe d'avui. Fins la pròxima! Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.